És una pasta dolça en forma de cresta que es pren habitualment en època del Ramadà. En Sayed explica que el costum es va introduir fa un mil·lenni a Egipte durant l'imperi fatimita, que havia fundat la capital, el Caire. Aquestes pastes les han portades d'allà, del seu últim viatge, i les ha fetes la mare d'en Sayed, farcides de fruita seca, fruita confitada i mel, i després fregides. També se solen farcir de formatge.